L'estelada de la Rambla de Figueres, furtada la matinada de diumenge per tres joves militars de la base de Sant Climent Sescebes, ha tornat a onejar aquest dimarts des de primera hora del matí. L'alcaldessa Marta Felip va rebre una disculpa per part del coronel en cap de Sant Climent. El coronel cap d'aquí de la base militar de Sant Climent, el senyor Atienza, i em va venir a veure i a la tarda, un momentet, vam estar xerrant cinc minutets, va dir doncs bé que li sabia greu el que havia passat, perquè ell com a cap de la base militar, doncs, encara que no sigui directament l'executor ni qui mana això, doncs, sí que se n'ha de sentir responsable i es va disculpar i va dir que, doncs, que això ja seguiria el procés judicial corresponent. La desaparició d'estelades a diferents punts de la ciutat és un fet habitual. Nosaltres des de ja fa un any i mig, des del Sant Jordi de l'any 2014, hem d'anar reposant-los cada X temps perquè sempre hi ha algun furt. L'Ajuntament ha presentat una denúncia als Mossos d'Esquadra contra els tres militars que van ser interceptats poc després de despenjar la bandera.